Bona tarda, benvinguts a l'Institut de Lluís Catalans per aquesta conferència, l'Economia Catalana, Reptes de Futur, que el senyor Pere Aragonès, que és secretari d'Economia de la Generalitat de Catalunya, ens, ens dictarà. Aquesta és una de les moltes activitats que du a terme la Societat Catalana d'Economia, una, una filial de l'Institut, molt activa, i que, com la majoria de les nostres filials, doncs no, no deixen de polsar l'actualitat i, en aquest cas concret, el futur, en aquest cas també, de l'economia. Val la pena esmentar que no és el primer acte d'aquesta filial de l'Institut que, que em conviden a estar a la taula i saludar-vos a tots vostès perquè en fa moltes aquestes activitats i en el seu camp que avui dia ens interessa a tots jo gairebé que gosaria dir que els reptes de futur són interessants, ara ens ho explicarà el secretari, però l'economia del dia a dia, la d'avui mateix, ens interessa encara més, perquè hi ha, hi ha, molts dubtes. No? En tot cas, res més, donar-los la benvinguda al senyor Eduard Tarruga, que és el president de la societat, farà la presentació del conferenciant, del qual espero que, que tots n'aprendrem molt. Moltes gràcies. Moltes gràcies, president Joan Domènec Ros de l'Institut d'Estudis Catalans. Gràcies una vegada més per tenir-nos de convidats en aquesta casa, que considerem nostra també, eh? perquè som una filial i estem molt cofolls de treballar doncs, dins de l'àmbit de l'Institut d'Estudis Catalans. Com hi diu, fem moltes activitats i pels que són socis i pels que no són socis també, els hi diré les properes, simplement per la seva informació en principi el proper dia 8, juntament amb la Barcelona Graduate School of Economics, tindrà lloc la presentació d'un llibre de l'Andreu Mascolell, General, no, General Equilibrium and Game Theory, un llibre escrit en anglès, i aquesta presentació tindrà a lloc a la Universitat Pompeu Fabra, en el campus, l'auditori del campus de la Ciutadella ens han convidat a tots els socis i sòcies que anem en aquesta presentació. Per nosaltres és un motiu d'orgull que un consoci nostre, que també és membre de l'Institut d'Estudis Catalans, com és l'Andreu Mascolell, que fins ara fa poc ha tingut unes activitats, unes perdó, unes responsabilitats polítiques importants, doncs s'hagi dedicat també a la recerca, hagi publicat aquest llibre i un llibre que l'està escrit en malès i, i patrocinat per la Harvard University Press, doncs serà presentat, repeteixo, el divendres de la setmana que ve, el dia 8 a la una del migdia a la Universitat Pompeu Fabra. Segona activitat, ens anem a València per retre un altre homenatge, en aquest cas amb un economista difunt, el senyor Romà Perpinyà Grau, que va néixer en aquella ciutat, o almenys a les rodalies d'aquella ciutat, i que és un dels pares de l'economia regional a Espanya. I com que és un economista de terres de llengua i cultura catalana, és romà per Pinyà Grau, que va escriure el llibre Estructura Econòmica i d'Economia Hispana. Ens en anem allà, convidats per la Universitat de València, amb un acte organitzat per, també per nosaltres i amb col·laboració amb l'Associació Valenciana de Ciència Regional. Això tindrà lloc dilluns, dia 11, si algú està a València, ja sé que s'han acabat les falles, però si algú està a València o té amics, vull dir, pot recomanar anar en aquest acte d'homenatge. Per què el fem? Perquè la Societat Catalana d'Economia estem fent una recerca sobre la, les aportacions que economistes de llengua, de terres i cultura catalanes han fet a la ciència econòmica no sols a l'economia catalana, sinó a la ciència econòmica en general. I les aportacions d'en Romà Perpinyà Grau són importants. I en aquest sentit, per això ens desplacem allà, doncs per ratre que li homenatge, i ens en parlarà el professor Javier Palafox, Xavier Palafox, que el coneixia bé, o almenys que n'és un deixeble important. I el tercer acte, que vull dir, immediat, tindrà lloc aquí, aquí a la seu de l'Institut dels Suïs Catalans i serà també un altre homenatge i un homenatge amb un economista recentment traspassat senyor president, fins ara no l'hem pogut convidar però el dia 18 d'abril tindrem una conferència que ens donarà el nostre consorci Francesc Granell i Tries sobre en Joaquim Munts al Joaquim Munts, que va morir el darrer mes de novembre, que creiem que es mereix un homenatge per tot el que va fer, era membre de l'Institut d'Estudis Catalans, va ser catedràtic d'Organització Econòmica Internacional, va estar en el Fons Monetari Internacional o el Banc, no me'n recordo si el Fons o el Banc, no me'n recordo. Una, dos, dues. Al fons em penso que va estar. També ha estat a les finances del Vaticà, en època en què funcionaven millor que, que fa uns pocs anys. Eh? I també, com que va ser el delegat de l'Institut a la nostra societat durant molts anys, a part haver la presidit entre, el, si no m'equivoco, entre el 1987 i 1993, doncs també creiem que hi haurà aquest acte d'homenatge, repeteixo, el dia 18 d'abril, que és dilluns, a les 7 de la tarda, aquí, no en aquesta sala que està ocupada, normalment aquests dilluns, sinó a la sala Pere i Joan Coromines, que justament està al pati de baix. Bé, dit això, perquè vegin les activitats, després també tindrem una conferència d'en Jorge Oscalis sobre economia crítica, una altra conferència sobre Angus Deaton, el que va ser un guardonat amb el Premi Nobel d'Economia de l'any 2015, sobre, sobretot sobre els desequilibris i eh, a la societat provocats per l'economia o per la situació econòmica i eh, i després ja tindrem una, una darrera conferència el mes de juny del professor Silvestre que també coneixem que és consorci nostre i immediatament després o immediatament abans immediatament després de, de l'Assemblea General tindrà lloc aquesta conferència, perquè celebrarem la conferència el dia 20 de juny, doncs, juntament amb o precedida de l'Assemblea General dels nostres socis. Però com veieu, sí, senyor president, tenim bastantes activitats i no pensem deixar de fer-ho. Eh? Els nostres socis ens ho demanen i la situació econòmica i la, la necessitat de conèixer millor com funciona l'economia i com funciona l'economia catalana és una necessitat expressada per tots. La vostra presència aquí ho demostra i en aquest sentit volem escoltar, jo, jo acabaré, volem escoltar el que diu Pere Aragonès i Garcia, que ocupa, i ben ocupada, per el que hem estat parlant abans i per lo que sabem, el, el càrrec de secretari general d'Economia al Departament d'Economia i Finances de la Generalitat de Catalunya. Ocupa el càrrec des del mes de gener, des de mitjans de gener, concretament des del dia 14, és dir, porta dos mesos i mig, però vaja, per lo que hem comentat abans ja veureu que sembla que porti ja dos anys. Per què porta ja molts anys? Perquè ha sigut el portaveu d'Esquerra Republicana de Catalunya en el Parlament de Catalunya durant molts anys a la Comissió d'Economia i això li ha permès participar a l'elaboració de moltíssimes projectes de llei. Per exemple, la llei pel dret a l'habitatge, la llei de mediació en l'àmbit del dret privat, la llei de polítiques de joventut, la proposició de llei d'equitat impositiva per una sortida solidària de la crisi, la proposició de llei de mesures en l'àmbit hipotecari, la proposició de llei de mesures sobre contra el sobreendeutament personal i familiar i de protecció enfront de procediments d'execució que afecten l'habitatge habitual, no dic el que deia aquell perquè ja era ja és prou conegut, aquell de Madrid, la proposició de llei de publicació de les balances fiscals i, finalment, la llei de consultes populars per via de referèndum. Com veieu, doncs, ha tingut una activitat, és molt jove, eh?, no té 33 anys, per que ho digui, que no és senyora, es pot dir, eh? té 33 anys i mig, ja des dels 18 anys militava a Esquerra Republicana a Catalunya, és Pinedenc, de Pineda de Mar, i on ha estat regidor, i, i encara ho és, em penso, eh? encara és regidor, de regidor en a l'Ajuntament de, de Pineda. Professional, diguem-ne, acadèmicament, és licenciat en dret per la Universitat Oberta de Catalunya, però no, eh, s'ha decantat més aviat per una parcel·la econòmica, que és per la història econòmica. Té un màster en història econòmica per la Universitat de Barcelona, ha ampliat estudis en polítiques públiques pel desenvolupament econòmic a la Kennedy School of Government de la Universitat de Harvard i està realitzant encara que ha confessat que de moment ho té parat, el doctorat en Història Econòmica a la Universitat de Barcelona. Eh? Crec que és una tarja de presentació molt bonica, molt llarga inclús, però bé, com he dit, crec que no em voleu escoltar a mi, qui volem escoltar és el senyor Pere Aragonès, a qui sobretot des del punt de vista de la societat, i de l'Institut, li volem donar les gràcies per haver acceptat la nostra invitació a participar i exposar-nos la seva idea sobre l'economia catalana, però no sobre, tal, no sobre el que ha passat, sinó sobretot sobre els reptes de futur. Moltes gràcies, senyor Pere Aragonès. Té la paraula. Molt bona tarda. Uh, sí? Molt, Molt bona tarda a tothom president de l'Institut d'Estudis Catalans, president de la Societat Catalana d'Economia i membres de la Ciutat Catalana d'Economia, director de l'IDESCAT, director general de Promoció Econòmica, diputats del Parlament i senadors, que també acaben d'arribar ara de Madrid, responsables dels àmbits d'economia i hisenda i que, per tant, compartim moltes de les penes en la gestió econòmica de la política econòmica d'aquest país a i a, a tots de la resta d'assistents, també eh, Albert Carreras, exsecretari eh, ex general eh, del Departament d'Economia i Coneixement i amb qui en aquests darrers tres anys he tingut el plaer de discutir-me molt però també arribar a molts acords i treballar molt conjuntament parlament i govern en l'àmbit de la política econòmica, a tots els assistents, moltes gràcies i en especial a la Societat Catalana d'Economia de i a l'Institut d'Estudis Catalans per convidar-me a donar algunes pinzellades de quina és com veiem nosaltres la situació des del apartament de vicepresidència econòmica i de quina és la conjuntura econòmica actual, eh, quines són les oportunitats i les debilitats que tenim en aquest moment i quines haurien de ser algunes de les mesures que hauríem d'impulsar eh, per poder aprofitar les oportunitats que ens dona el moment actual i reduir-ne, reduir-ne les debilitats que són manifestes. Abans d'entrar en el que és pròpiament la, la xerrada, la conferència, la intervenció, per mi és eh, molt agradable poder intervenir en aquesta casa atès que, abans s'ha fet esment d'aquesta tesi noctura, doctoral inacabada en Història Econòmica, que precisament és sobre la política econòmica de la Mancomunitat de Catalunya. I el projecte de la Mancomunitat de Catalunya en un sentit ampli, és a dir, aquell que abarca també la Diputació de Barcelona des del moment en què la Lliga Regionalista va imposar tot el projecte de modernització, a partir de, de les diferents victòries electorals de 1904 a 1905, i dels quals un dels fills és l'Institut d'Estudis Catalans, després amb la Mancomunitat doncs, molt potenciat. Per tant, estic content d'estar en, en, en aquesta casa de la qual els orígens he tingut l'honor de poder-los poder estudiar, de poder fer-ne investigació, i en part també perquè algun dels elements que avui intentaré subratllar, eh, són constants històriques que malgrat que passen els anys es mantenen, es mantenen al llarg del temps d'unes institucions públiques, d'una economia que persegueix tenir un estat al servei de les necessitats d'aquesta economia i d'aquesta societat i no un estat en front de les necessitats eh, nostres. Fa cent anys ho va intentar fer la Mancomunitat d'una manera molt modesta, amb una altra conjuntura política, amb una altra conjuntura històrica, evidentment, eh, i no se'n va sortir. Eh, avui, cent anys després, malgrat que persisteixen molts els problemes, i si llegim el document que es va editar de la liquidació de la Mancomunitat de Catalunya, podríem trobar frases que per qualsevol ministre d'Hisenda serien eh, actuals, les podria pronunciar perfectament, d'aquell document. Molts dels problemes que es va trobar a la Manconet i de reptes i de fonaments històrics sobre els quals es discutia, avui persisteixen. Una societat catalana que és econòmicament molt diversificada, més modernitzada econòmicament que el seu entorn més proper i que no té unes institucions que responen adequadament en aquesta realitat. Això ha passat un altre context històric fa cent anys es manté avui malaurada, malauradament. Comencem amb la, amb la presentació. Um, per fer una pinzellada molt ràpida, l'economia catalana uh, d'avui. Um, si mirem una foto fixa de quines són uh, les dades de l'economia catalana i especialment en el moment actual en què podem tenir dades de finals del 2015, principis del 2016, observem que si ens fixéssim només en la foto fixa, algú podria endur-se la falsa impressió de que l'economia catalana està en un dels seus millors moments i que això es trasllada en el conjunt, en el conjunt de la societat. L'economia catalana té un PIB per càpita superior al de la Unió Europea, no només al de la Unió Europea dels 28, sinó a la zona euro, a la Unió Europea i Monetària, un 15% superior al conjunt de la Unió Europea, un prop d'un 8% superior en el conjunt de la zona de la zona euro i un prop d'un som el 19% del PIB de la riquesa que es crea del conjunt del conjunt de l'Estat espanyol i també estem un 18,5% per sobre de la mitjana eh del PIB per habitant de l'Estat eh, de l'Estat espanyol. Si mirem al llarg de l'any 2015, veurem que ha estat, eh, si ens fixem en les dades agregades de quina ha estat l'evolució de l'economia, podem dir que ha estat un bon any. Ha estat un bon any perquè hi ha hagut eh, dos sectors que han impulsat el creixement. Després d'uns anys de crisi que s'inicien finals del 2007, especialment el 2008 de manera molt profunda, el 2009 encara més, i que continuen fins amb un petit repunt a finals de, del 2010, una recaiguda posterior i ja un creixement continuat, primer molt feble i després més intens, a partir del darrer trimestre del 2013, arribem al 2015 i podem dir que ha estat un bon any. Quins han estat els dos elements que han impulsat aquest creixement? El sector exterior, el, el bon comportament de les exportacions, la millora continuada del turisme i de la despesa per càpita de turista, l'Institut d'Estadística fa pocs dies feia públiques les dades de la despesa per habitació de visitant del mes de gener. I fins i tot en el mes de gener, tenint en compte que el mobile aquest any ha estat, doncs, no estat mes de gener, ha estat un pèl més tard, doncs millorava. No? Per tant, tenim una, unes dades que ens indiquen que aquests dos sectors, el sector de tot, tot l'àmbit de les exportacions i el turisme estan empenyent el creixement econòmic. També un creixement de la demanda interna, en bona part gràcies a les mesures de política monetària del Banc Central Europeu, que han permès un que el balanç de les entitats financeres s'hagi pogut netejar i que, per tant, hagi tornat a fluir el crèdit, encara massa poc, encara només a una demanda que es demana que tingui un nivell de solvència molt elevat, potser encara massa massa elevat i, en certa manera, també perquè moltes de les decisions que les famílies i les empreses en els anys de recessió econòmica havien estat contenint, decisions d'inversió o de consum, doncs ara s'han, un cop l'horitzó durant l'any 2015 s'havia aclarit una mica, van decidir aquelles decisions que tenien contingudes, doncs, portar-les a terme. I un exemple clar és l'increment de recaptació a l'impost de transmissions patrimonials, que grava la venda de la compra-venda d'habitatges de segona mà, en la el que els increments del 2015, eh, i que recapta la Generalitat, que això també és molt important, eh, per la part de, de la gestió pressupostària, doncs, ha estat un increment, un increment eh, important. Nosaltres tenim uns bons fonaments com a economia, eh, uh, com a economia catalana és dinàmica, és diversificada, és una economia oberta amb un superàvit de béns i serveis, per tant, incorporant eh, uh, el, els ingressos procedents del turisme eh, uh, de, equivalent al 5,6% del PIB, amb una tradició empresarial que alguns dels assistents avui aquí n'han doncs, escrit eh, uh, àmpliament, eh, uh, una tradició que ve de lluny però que es manté eh, uh, i que és un dels territoris on l'emprenedoria doncs, eh, és una clara vocació de futur amb un model de recerca i després faré una referència en l'àmbit educatiu, però que en l'àmbit de, de recerca s'ha aconseguit el que volem aconseguir en l'àmbit educatiu, que és una estabilitat d'un model que més enllà de que el, els governs d'un signe o un altre puguin desplaçar-se en un carril esquerre o un carril dret de l'autopista, hi ha una clara autopista marcada d'un model en l'àmbit de recerca que està donant els seus fruits amb una capital que s'ha convertit en una ciutat global, Barcelona, i amb un conjunt del país que té l'oportunitat de ser el node logístic del sud d'Europa. Cap on hauríem d'aprofitar-ho això i, per tant, poder, les ein poder tenir les eines perquè aquesta conjuntura posar-la al servei de quin horitzó de futur? Doncs eh, augmentar la competitivitat en un país d'alta competitivitat, no només perquè tenim uns salaris més baixos que els nostres competidors, eh, uh, un augment de la, de la productivitat i això va molt més enllà del capacitat d'inversió de les empreses. Alguns aspectes com la tan debatuda reforma horària també tenen en una de les seves dimensions és la possibilitat de que augmenti la productivitat per a treballador la necessitat de traslladar aquest alt nivell de recerca que tenim en transferència tecnològica i, per tant, innovació a les empreses. Som líders en publicacions eh, científiques, estem en el lideratge, en els primers llocs en publicacions en revistes científiques per càpita. Ens, pot, ens supera Israel, però estem en els primers llocs. En canvi, això no es trasllada igual en el que són la inscripció de patents. No? Per tant, aquí tenim un, un repte important i la necessitat de tenir una ocupació de qualitat per evitar la, la fuga de capital humà que estem tenint i també doncs, el fet de tenir una economia basada encara en sous, en sous massa baixos. Si ho mirem en el nostre entorn econòmic, doncs, eh, el context internacional és un context internacional eh, certament eh, que no és tan clar, no eh, l'horitzó no és tan clar, com aquest que presentàvem per l'economia catalana. Hi ha doncs, un creixement a nivell mundial que se sembla que la Xina ha arribat o està arribant a cobrir el gap en l'àmbit de desenvolupament econòmic que havia, que havia estat escurçant des de mitjans dels anys 70 del segle passat. Les economies emergents estan en desacceleració i algunes d'elles han entrat en recessió i hi ha desequilibris importants que no només es manifesten en l'àmbit econòmic, sinó també en l'àmbit polític d'aquestes economies. L'augment de la inestabilitat financera és un altre dels factors que hem de tenir presents, que estan en l'horitzó, que encara no s'ha traslladat de forma clara a l'economia real, però que s'hi eh, pot, eh, pot traslladar, un inici d'any en què les borses han patit eh, d'una manera important, una davallada continuada dels peus del petroli, que ens diu encara ja es... sembla que no caurà més, però tot, pot, tot és susceptible de caure més, si no mirem el Banc Central Europeu i els tipus d'interès, tot és susceptible encara de caure, de caure més, i tenim, doncs, eh, eh, per una, des d'un punt de vista, si mirem eh, en la història dels darrers segles, tenim la massa monetària més gran que s'havia vist mai, una gran quantitat de diners movent-se pel món, amb uns nivells de rendibilitat molt baixos i, per tant, que es poden crear fàcilment bombolles especulatives. L'increment dels tipus de la reserva federal, que ha tensionat les economies emergents, també és un element més que hem de tenir en compte. El Banc Central Europeu, en relació al Banc d'Anglaterra, al Banc del Japó, a la Reserva Federal dels Estats Units, en les des del punt de vista de les decisions sobre els tipus d'interès, sempre ha anat amb una mica de retard. Per tant, avui encara el Banc Central Europeu continua la seva política de tipus d'interès molt baixos. De fet, els va, els va reduir encara més fa uns dies al, al 0% però en un futur no gaire llunyà no, no hem d'oblidar que podem tenir un augment dels tipus d'interès del Banc Central Europeu i que per tant aquest context de tipus d'interès baixos que ens beneficia en molts aspectes, en d'altres en el pagament dels interessos de la Generalitat de forma indirecta, doncs en un futur això pot canviar. Si mirem quina ha estat l'evolució del Producte Interior Brut a Catalunya en els darrers anys, aquesta ho invertida, o bé baixa doble, podríem dir, en el que veníem d'uns anys d'un cicle econòmic expansiu 2001-2008 amb uns creixements molt elevats, molt sustentats en el crèdit exterior. Per això va haver-hi en bona part i la gestió poc prudent o des del punt de vista d'avui podem veure poc prudent. En el seu moment era la que donava més marges de benefici en un context de molta competitivitat en el sector bancari, no? la gestió d'aquest crèdit eh, poc eh, prudent i el fet que es recolzés sobretot en aquest crèdit exterior i en eh, l'eliminació del risc país amb l'entrada en la zona euro, doncs van ser les bases d'aquest eh, cicle expansiu i, i la creació d'aquesta bombolla immobiliària que ha tingut un alt cost i en la primera eh, baixada d'aquesta B baixa doble es veu eh, de forma clara i des de finals del 2013 tenim un creixement continuat i l'any 2015 el PIB de Catalunya, la mitjana de creixement anual, va ser del 3,4%. Aquestes són les estimacions de l'IDESCAT. Avui l'INE en deia el 3,3%, però nosaltres defensem el 3,4%, que sí, Federic. Um, molt per sobre d'Espanya, amb el 3,2%, encara que agafessin les dades de l'INE i per sobre de la zona euro, l'1,6, i el darrer trimestre, eh, si ho comparem el darrer trimestre de 2015 amb el darrer trimestre del 2014, el creixement interanual era del 3,9%. Com dèiem, eh, en bona part aquest creixement és per la nostra obertura a l'exterior. Quan Catalunya s'ha obert al món ha estat una economia que ha crescut i de fet la nostra realitat econòmica en bona part el seu origen d'una obertura al món el procés d'industrialització de Catalunya es va capitalitzar en bona part, com es va aconseguir finançar en bona part, com va descriure molt bé Pierre Vilar amb les exportacions d'aigua ardent, simplificant molt. Eh? Per tant, el risc de simplificar sempre és que ens deixem els matisos. Però que va permetre l'obtenció d'uns recursos que van revertir-se en les inversions necessàries per a la industrialització a Catalunya sempre que hem estat més oberts a mercats exteriors i menys dependents del mercat interior espanyol, hem tingut diferents fonts de creixement que ens han permès aguantar molt millor. Per tant, l'evolució de les exportacions és un factor clau en aquest creixement. El 2015 el creixement de les exportacions és del 6,1%, 1,8 punts més que en l'estat espanyol som el 15,9% de la població, el 18,9% del producte interior brut, el 25,5% de les exportacions del total de l'estat i el 20% dels contribuents de la, de, de la recaptació de l'estat espanyol. En aquestes exportacions hi ha algunes, com les alt contingut tecnològic, que creixen més encara, el 10,5%. El turisme segueix incrementant-se, l'any passat un 3,7%. Si mirem en l'àmbit de l'ocupació, la taxa d'ocupació eh, creix i, igual a la de la Unió Econòmica Monetària. Després entrarem en el detall d'alguna d'aquestes, de, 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 de quina és la realitat del mercat de treball, però des de finals de 2013 Catalunya està creant ocupació neta, l'afiliació a la Seguretat Social al febrer d'aquest 2016 va créixer un 3,3% i l'ocupació segons l'enquesta de la població activa 1,8% interanual. L'atur segueix en un nivell extremadament alt, dramàticament alt, del 17,7%, però menys que la mitjana de l'estat espanyol, que és el 20,9%, i molt menys dels nivells en què estàvem fa tot just dos anys, que superàvem clarament el, eh, el 20%. Si mirem quina és eh, l'evolució de la creació d'empreses, eh, veiem doncs com eh, en els anys de crisi hi ha hagut una destrucció de les empreses, eh, de, manera, de les societats mercantils, molt important que això s'ha recobrat, per tant es creen noves empreses des de finals de, de 2013 i eh, malgrat el que es publica en alguns mitjans de comunicació, des de 2013 el nombre d'empreses amb seu social a Catalunya augmenta. I la destrucció més gran d'empreses i de a Catalunya no ha estat per processos polítics de cap mena, sinó per una crisi econòmica molt profunda, que encara dura com a crisi social, perdura com a crisi eh, social i que ha estat dura a Catalunya i en el conjunt de l'estat espanyol i en el conjunt d'Europa, de, especialment en el sud d'Europa. Si anem en el detall d'aquestes empreses, de la creació d'empreses, veiem com el creixement d'empreses de 50 a 250 treballadors augmenta un 4,1% i que el creixement de societats mercantils, que sobretot canalitzen inversió, Um, doncs hi ha un creixement interanual que supera el 5%. per tant, hi han tot d'elements de, que ens indiquen que estem en una fase de creixement modest, però uh, de creixement uh, econòmic. Si continuem amb l'obertura a l'exterior de la nostra economia, un element important és la inversió estrangera directa. L'any 2015, aquesta va augmentar a Catalunya un 57,8%. Per tant, després de 2010 és la segona major entrada de capital eh, estranger. Si mirem les empreses estrangeres que estan ubicades a l'estat espanyol, el 24% del seu immobilitzat material, és a dir, les inversions mh, físiques, on estan? Estan a Catalunya. Per tant, mh, un percentatge que és superior no només a la nostra població, al, al nostre PIB, a la nostra eh, diguem-ho així, el percentatge en tant que contribuents del conjunt de l'estat espanyol i eh, si mirem a l'ocupació de les empreses estrangeres, el 24,5% de l'ocupació d'empreses estrangeres de l'estat espanyol es localitza a Catalunya, on tenim un gran nombre de filials d'empreses estrangeres i on s'han anunciat més recentment alguns nous projectes d'inversió que aquí citen, com Corea Telecom, Amazon, Nestlé, Isiget, Lenovo, molts d'ells relacionats amb àmbits de noves àmbits TIC, tecnologies de la informació i la comunicació, i on algunes de les apostes per situar centres de recerca tecnològica a Catalunya i apostes, per exemple, com el Mobile World Congress, sembla que comencen a donar ja un fruit en el de projectes empresarials en forma d'inversió estrangera a Catalunya. Si sí, continuem amb la inversió estrangera i ho mirem amb unitats territorials equiparables, és a dir, que seria en l'àmbit europeu regions, som la primera regió eh, continental en, eh, inversió, en inversió estrangera. Eh, quan mirem els índexs doncs, eh, que es publiquen doncs, eh, per part de Financial Times, doncs, també estem en uns rànquings europeus eh, elevats i Barcelona és un dels elements importants com a capital que vertebra el país i que projecta el país al món, és un element fonamental pel que fa a la captació d'inversions. Fins aquí, si deixéssim la intervenció aquí, algú diria, vaja, sortirem de l'Institut d'Estudis Catalans i veurem una societat molt menys desigual, en què la crisi social s'ha acabat i en què les oportunitats tornen a estar a l'abast d'una majoria de la població. Malauradament, no és així. I aquestes xifres a nivell agregat de l'economia que ens indiquen que tenim una conjuntura favorable, que no sabem quan durarà, però que tenim una conjuntura favorable avui, no es traslladen en unes condicions socials favorables per a la nostra gent. Per tant, aquí hi ha un decalatge entre la realitat d'una economia molt dinàmica amb una societat que encara està patint les desigualtats a conseqüència de la crisi i que sembla que no les hem pogut aturar. I aquí el factor institucional, des del nostre punt de vista, és clau. Necessitem institucions i polítiques públiques que puguin posar i que tinguin les eines per posar aquestes xifres econòmiques que quan les mirem doncs ens podem enorgullir al servei d'una societat millor i també d'uns fonaments de la nostra economia molt més forts que ens permetin aprofitar la conjuntura actual per tenir un projecte de país que, quan la conjuntura no sigui favorable, pugui resistir molt millor doncs, les futures crisis econòmiques que hi hauran. Si mirem l'índex de Gini, que mesura les desigualtats veiem com al llarg dels darrers anys les desigualtats han anat augmentant a Catalunya, no han augmentat tant o no es situen en un nivell de desigualtat tan gran com el conjunt de l'estat espanyol, però encara som una societat més desigual que la societat europea, excloent Croàcia, per tant, la UE27. Durant la crisi persisteix aquest increment eh de desigualtats i entre el 2013 i el 2014 aquestes desigualtats veiem com augmenten de forma notable. Per tant, si tenim una societat eh desigual, això acabarà afectant a la capacitat de consum d'aquesta societat, eh, no ens permet visualitzar que la millora econòmica s'ha posat al servei d'una societat millor, que és el que Uh, ha de perseguir també la política econòmica de qualsevol uh, govern. Però tenim uns altres elements que mostren com no només no tenim els instruments que voldríem tenir com a país i pels quals la Mancomunitat fa 100 anys lluitava per tenir i avui en un altre context la Generalitat de Catalunya volem tenir per tenir no un estat a davant sinó tenir un estat al costat, i que, i que ens l'haurem de fer nosaltres, probablement aquest estat, n'estem convençuts. Hi ha alguns elements que mostren com no es posa la política, les decisions polítiques, les decisions normatives, al servei d'una millora econòmica. Una d'elles és el cost de l'energia. El cost de l'energia a Catalunya avui encara és massa, massa elevat. Quan mirem doncs quin és el cost de l'energia del conjunt de l'estat espanyol, i aquest és un mercat únic, el de l'energia, per tant aquí hem d'agafar xifres del conjunt de l'estat, veiem doncs, que en aquest gràfic, a baix de tot, hi ha els estats amb els costos més alts de l'energia i a dalt de tot amb els costos més barats. Si descomptem les illes, que per la seva condició natural i geogràfica doncs és més difícil que les xarxes de distribució d'energia les permetin integrar en un mercat eh, energètic en què hi hagi prou producció i prou demanda per tenir un nivell de preus eh, competitiu, eh, Espanya és líder. Per tant, no és l'estat espanyol una illa geogràfica, però sí que és una illa energètica a Europa. I si mirem el, a quin estat l'increment del preu de l'energia en els darrers anys, en els últims set anys, l'estat espanyol ha estat del 1,64%, mentre que la Unió Europea ha disminuït un 6,49%. Per tant, els nostres competidors no només partien d'uns nivells base amb una energia més barata, sinó que en els darrers anys aquesta diferència s'ha incrementat. I això, quan tenim un territori en què tenim dues centrals nuclears Uh, tenim diverses centrals hidroelèctriques, tèrmiques, no només a Catalunya, sinó també en el, en el que seria el mercat ibèric de l'energia, doncs eh, uh, realment eh, uh, ens hem de preguntar on està el problema. I el problema, clarament, des del nostre punt de vista, és un problema regulatori d'un mal disseny de mercats, d'un mecanisme de fixació de preus que no és eh, uh, tan transparent com hauria de ser, i que hi ha clarament un desfassament entre el cost de producció i el cost final eh, per a empreses i particulars de l'energia. Si un dels elements d'una competitat d'un país és a quins són els costos energètics que ha d'assumir per competir en el mercat global, un, un context en què el comerç internacional és molt important i la nostra posició com a pol logístic és fonamental, hem d'atendre'ns a la inversió en infraestructures. I en els darrers anys eh, veiem com eh, la inversió en infraestructures a Catalunya, que fonamentalment fa l'Estat espanyol, que és qui recapta el 95% dels nostres impostos i és qui té la capacitat inversora eh, més important, veiem que del total aquí hi ha... Eh, aquest gràfic és una comparació entre la inversió realment efectuada, liquidada i la inversió pressupostada. Doncs a Catalunya doncs, el, només s'ha acabat fent el 82% del pressupostat quan veiem doncs, a, a altres territoris que estan molt per sobre i aquí un element clarament distorsionador que és el tren d'alta velocitat que en algunes línies encara s'ha de subvencionar per ser rentable, en totes, Uh, però en d'altres és clarament uh, una... No, no aguanta cap anàlisi cost-benefici i probablement uh, la xifra de Castella-La Manxa s'explica per aquesta inversió en, en AVE. Um, tornant a fer una mica mirant el retrovisor de la història um, aquella Espanya que es va voler unir amb el ferrocarril finançat amb fons públics no Catalunya que ens va ser finançat en fons privats i vam tenir les nostres pròpies crisis el 1866 de en l'àmbit dels ferrocarrils finançats en fons privats, doncs es torna, tornem a veure el mateix, no? És a dir, al cap d'uns anys la inversió en infraestructures per carretera, en àmbit d'autovies o en AVE obeixen una idea més una lògica política que no passa una lògica econòmica en l'estat espanyol. I com és important destacar en economia, tot té cost d'oportunitat. Per tant, on s'han destinat eh, aquestes inversions, eh, s'han deixat de destinar a altres àmbits, sigui en despesa social o en inversió en, eh, en infraestructures. I si mirem eh, pel que fa al eh, repartiment... De, dels ajustos de la crisi entre els diferents nivells administratius, Doncs veiem com clarament hi ha hagut una política del govern espanyol, que probablement doncs, demà en veurem un nou episodi, eh, de centrifugació de les responsabilitats cap a la perifèria i cap a eh, les comunitats autònomes, mentre l'Estat es reserva eh, el marge pressupostari expressat com a mínim en termes del, de la part del dèficit fixat per les institucions europees eh, i pel programa de consolidació fiscal a nivell europeu que s'autotorga l'administració central, central de l'Estat. Si seguíssim aquest, eh, aquest camí que se'ns ha marcat en contra de la nostra voluntat i l'Obert Carreras ho podria explicar molt millor que allò, quin va ser doncs, el procés de decisió eh, de decisió o d'imposició que va haver-hi per part del Ministeri d'Hisenda, doncs eh, l'exercici vinent eh, Catalunya hauria, la Generalitat de Catalunya hauria d'estar en plena estabilitat eh, pressupostària i per tant dèficit zero. I tots som conscients que això no serà possible, que aquest camí que se'ns ha marcat és insostenible, injust, i que fa perillar el manteniment dels serveis socials que presten les comunitats autònomes, que són ensenyament, que és salut i que és protecció social. Moltes vegades s'ha parlat del finançament injust de la Generalitat de Catalunya i hi ha moltes xifres, la del dèficit fiscal, la de les posicions doncs, en el rànquing de, de renda familiar disponible posteriorment en els efectes de la recaptació d'impostos i la distribució de les prestacions socials, però anem només al compliment estricte del que és el model de finançament. I veiem com des del 2010 el model de finançament acordat el 2009 ha estat incomplert sistemàticament per part de l'Estat i ho ha fet d'una manera molt simple. Fer una subestimació permanent, anual, de quina és la part d'aquest sistema que ens correspon a la Generalitat de Catalunya i a la resta de comunitats autònomes. L'any 2014 es van assignar a la Generalitat 1.400 milions d'euros menys dels que li pertocava. L'any 2015 la nostra estimació és que és d'uns 1.090 milions. I l'any 2016, les nostres estimacions encara doncs, molt provisionals, perquè tots just estem a l'inici de l'any per tant, però veient quin és el nivell de retencions en àmbit d'IRPF, declaracions d'IVA, etcètera, etcètera, ens movem per una xifra similar. Per tant, cada any el govern de l'Estat ha escatimat a la Generalitat i no liquida fins al cap de dos anys una quantitat equivalent al pressupost de tot el Departament d'Interior d'un any. O aquest, l'any 2014, equivalent a pràcticament la totalitat de les despeses en la llei de dependència de Catalunya, que són... 1.500 milions l'any 2014 no arribava a aquesta quantitat doncs ens van, aquell any se'ns van escatimar 1.400 milions vist aquest panorama eh, en què tenim una economia en què hi ha unes xifres que són encoratjadores molt condicionades per una conjuntura extremament favorable ara que no sabem si continuarà en el futur eh, i una societat que no rep els fruits d'aquest creixement econòmic i que hi ha unes institucions a nivell de Catalunya que no tenim les eines per poder posar aquest creixement econòmic al servei d'un enfortiment de l'economia, ens hem de plantejar quins són els reptes de futur de l'economia catalana. I tots ells requeriran canvis polítics, perquè de fet la política econòmica és més política que econòmica i per tant requereix que hi hagi decisions clares i aquest país ha pres una decisió electoralment el passat 27 de setembre hi ha un Parlament que té un objectiu clar amb un govern que eh, recollim i som eh, subsidiaris diguem d'aquest eh, eh, objectiu i per tant els reptes de futur que ens podem plantejar a la nostra economia han de passar per deixar de tenir un estat al davant, eh, en front, i tenir un estat al costat, i atès que l'estat que tenim fins ara no el tenim al costat, doncs esdevenir Catalunya un, un estat un estat independent. Un dels primers reptes és aprofitar la nostra ubicació geogràfica i convertir-nos en el node logístic del sud d'Europa i això requereix una inversió important en l'àmbit d'infraestructures. I tenim competidors, Tenim competidors que estan avançant en l'àmbit dels ports del Mar Negre, n'és un exemple, en ports italians que tenen una connexió amb, centres, amb el centre d'Europa molt més ràpida que la nostra gràcies als corredors ferroviaris que hi ha. Per tant, la connexió de ports, aeroports i la seva combinació amb l'àmbit ferroviari és important. El corredor mediterrani, mediterrani és un eix prioritari de la xarxa transeuropea de transport, però no és un eix prioritari de les polítiques de transport de l'estat espanyol. I tenim connexions amb França de ferrocarrils d'alta velocitat, per tant això reforça les comunicacions, però evidentment eh, un, en el disseny d'una política econòmica que sigui una política que també configura el territori, i aquí hi ha el professor Francesc Roca, que precisament ell va fer una tesi doctoral, si no recordo malament, en què analitzava la política econòmica des de la perspectiva de disseny del territori, doncs és fonamental que nosaltres, si volem fer un projecte de futur, doncs també tinguem aquesta política econòmica que pensa en el disseny del territori. I en aquest sentit, un país incorporant aquest factor de lideratge logístic del sud d'Europa és fonamental. L'altre àmbit, claríssim, és la millora del capital humà, començant per una, poder aconseguir una, un compromís en l'àmbit legislatiu i també en l'àmbit pressupostari, i això doncs soc el primer que soc conscient de les dificultats de fer-ho, en l'àmbit educatiu a llarg termini una educació pública accessible a tothom i una educació de qualitat és la millor garantia d'una societat justa i equilibrada. Necessitem mantenir un marc estable normatiu en matèria educativa. Catalunya ha fet un esforç amb una llei d'educació de Catalunya de l'any 2008, que és un esforç que ha comportat renúncies i que ens dona un marc de futur. Ens dona, de la mateixa manera que es va fer amb la recerca, ens dona aquella autopista en què els diferents governs podran conduir més pel carril de l'esquerra o pel carril de la dreta, però ens dona un camí ample per recórrer a nivell educatiu. Cosa que no tenim en les lleis bàsiques a nivell educatiu de l'estat espanyol. Veurem quin és el desenllaç final de les negociacions d'aquests dies, però depèn de quin sigui, ens podem trobar una nova reforma educativa que modifiqui la llei orgànica de modificació de la llei de qualitat educativa que també al seu torn en modificava una altra. És a dir, no tenim una, un, un marc estable i això és fonamental. A Catalunya s'ha impulsat la formació professional dual, de fet, en aquests en aquests setmanes en què des del Departament de Vicepresidència i Economia i Zenda afrontem la confecció pressupostària, una de les pressions pressupostàries a l'alça és la necessitat de dotar adequadament el creixement de la formació professional i la formació professional dual, en aquella en la que empreses i centres educatius comparteixen comparteixen compromís i també doncs, l'alumne participa tant en l'àmbit de, de l'institut, de la formació doncs, més reglada, com en l'experiència en l'àmbit de l'empresa. I un element important, tenint en compte que el context econòmic canvia constantment, és que hem d'incorporar flexibilitat al sistema. Per I poso un exemple. Tenim un sector TIC a Catalunya que creix cada any eh, d'una manera important. Un dels dèficits de les multinacionals eh, implantades a Catalunya en matèria TIC és que no hi ha prous eh, uats en l'àmbit de sigles formatius, de grau superior, en diferents especialitats informàtiques, des d'enginyeria de sistemes, fins en àmbits concrets molt més concrets de disseny d'aplicacions, en l'àmbit TIC. Hem de ser prou ràpids per poder reubicar molt joves que en aquests moments estan a l'Institut i que no, i que estan buscant un futur en matèria laboral, doncs poder-los eh ubicar cap a, cap a la formació eh, professional. En el mercat de treball necessitem reduir la dualitat. Un dels eh un dels àmbits en els que podem dir que la reforma laboral ha tingut èxit i podíem posar-ho entre moltes cometes, és el fet que les contractacions han augmentat. Contractació laboral ha augmentat però ha augmentat fonamentalment la contractació temporal i seguim mantenint un mercat de treball en què és, hi ha una dualitat més existent, un sector de treballadors eh, prou eh, protegit, contracte indefinit, eh, normalment amb mitjana gran empresa, sindicat o amb eh, representació, eh, empreses amb representació sindical i un conjunt de treballadors eh, precaris amb massa temporalitat i en què no troben una estabilitat en el que és el seu recorregut de treball. Un dels àmbits en què haurien de treballar és augmentar la concertació social, massa oblidada durant els darrers anys en el conjunt de l'estat espanyol, i explorar formes de cogestió de treballadors i empresa, perquè haurem de retenir el millor capital humà. I iniciar una trajectòria per basar-nos en una economia en què no sigui només fonamentada en salaris baixos i, per tant, avançar cap a crear les condicions per poder produir un increment del salari mínim i del salari mitjà. I acabo fent referències a la part més financera, però també a la part de disseny de mercats. Hem de facilitar l'accés al capital, l'accés al finançament i cal millorar la regulació de aquells àmbits econòmics que condicionen el conjunt del dinamisme de l'economia. Un dels reptes que tenim plantejats i que volem aconseguir en aquesta legislatura és convertir l'Institut Català de Finances en un banc públic d'inversions, en termes del que s'està treballant a nivell de normativa europea, un promotional bank, un banc de promoció, no una banca comercial, sinó un banc que sigui capaç de donar crèdit a l'economia productiva i que serveixi també per participar d'aquelles inversions que en el seu moment doncs, feia la banca eh, industrial. Tenim un Institut Català de Finances sanejat, eh, hem rebut una bona herència i per tant ara cal posar-ho al servei del desenvolupament de convertir-lo en un banc públic. Volem que el govern de la Generalitat tingui el lideratge de la implementació del Pla Juncker a Catalunya, d'aquest eh, Uh, pla europeu uh, d'inversions i de l'estratègia RIS3CAT, que ens ha de permetre uh, tornar a parlar de política industrial i de reindustrialització del país. En l'àmbit normatiu, una de les iniciatives que es, estem treballant i ho està liderant la Direcció General de Promoció Econòmica, Competència i Regulació, amb l'Albert Castellanos al capdavant, és els àmbits de millora normativa. Tenim una normativa que permet um, denunciar, diríem, a la Generalitat aquells tràmits burocràtics excessius a la creació d'empreses, a l'obertura de nous establiments, per detectar precisament la necessitat d'on poder reduir els tràmits burocràtics i aquest és un àmbit que volem impulsar i posar de relleu que hi ha un nou model econòmic que hi serà, que el tindrem entre nosaltres i que haurem, estar, haurem de regular-ho o adaptar-ho, no? però en tot cas tenir-ho present per aflorar una part de l'economia informal que és l'àmbit de l'economia eh, col·laborativa. Necessitem que els organismes de defensa de la competència defensin de la competència de veritat, sobretot davant dels oligopòlits, en l'àmbit energètic, el més clar. Eh, no tenim un disseny de mercat en l'àmbit de l'energia que faciliti l'entrada de nous productors, de nous comercialitzadors, i per tant hi ha unes barreres d'entrada massa elevades que protegeixen antics oligopolis. I finalment entenem que el compromís de, en la lluita contra el canvi climàtic no és només un compromís ambiental, sinó també és un compromís de... de és una inversió també en una societat millor i molt més competitiva. He intentat en aquesta conferència en primer lloc destacar que tenim una economia que funciona bé, però que encara depèn massa de la conjuntura que depèn massa d'elements externs, d'una política monetària determinada del Banc Central Europeu, d'uns costos de l'energia que s'han reduït, malgrat que segueixen alts per la caiguda del preu del, del petroli i fonamentalment de la demanda del ritme de les exportacions. Els destins de les nostres exportacions són els països que en la zona euro estan en uns nivells de creixement més modestos també, per tant, tard o d'hora això ens acabarà repercutint per una qüestió de simple lògica. Per tant, tenim una economia que funciona bé, però aquesta foto és massa conjuntural. És una foto fixa, no és una pel·lícula que podria seguir amb un guió que es mantingui en el temps. Tenim unes institucions que no tenen els instruments per aprofitar aquesta conjuntura a favor de la gent i aprofitar les decisions que es puguin prendre per enfortir la nostra base econòmica i tenim uns reptes plantejats, alguns dels quals només podrem fer o només pot fer l'Estat, l'Estat espanyol o l'Estat que s'acabi configurant el nostre país en aquest procés polític i històric que estem vivint. I hi ha d'altres que podem impulsar nosaltres, la bancarització de l'Institut Català de Finances, el lideratge en l'àmbit del Pla Juncker, aspectes de millora normativa, l'aposta per l'educació, en són alguns exemples. Aquests són els compromisos també d'aquest govern, d'un govern de la Generalitat que és un govern plural, que està en una situació doncs, excepcional i que nosaltres aspiraríem que fos un govern d'una legislatura fundacional d'un nou país en tots en totes les maneres d'entendre aquesta, aquesta expressió, un nou país en l'àmbit econòmic, en l'àmbit social i també en l'àmbit polític. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Pere Aragonès al principi tot eren flors i violes, després, evidentment, doncs, com que no hi ha roses sense, com que no hi ha roses sense espines ni cal sense sorra, doncs, ja hem vist més aviat la realitat. Però la veritat és que els reptes de futur són importants i no els hem de deixar passar molt de temps. Hem de treballar-hi perquè aquests reptes ens exigeixen una voluntat i una acció per part de tots els agents econòmics. No sols la Generalitat, la Generalitat ha de fer una bona feina, també els altres agents. Però ara, si em permet, dono la paraula en el públic, en els nostres socis i socis i altres persones que han vingut. Els hi demano que per poder respectar una mica el temps, que si un fa una pregunta es limiti només a com a màxim exposar-la durant un minut. I si vol fer un comentari, màxim tres, però no més per tal de permetre que hi hagi el màxim de persones que puguin participar. Gràcies. La primera pregunta venia aquí, aquí a primera renglera, sisplau, el nostre secretari, el senyor Antoni Montserrat. Així ja no s'ha de dir qui és. Vam tenir una sessió aquí precisament dedicada als temes financers en presència de l'Institut Català de Finances. I es va plantejar, evidentment, la perspectiva de la bancarització. Però, quines són les possibilitats reals de bancarització tenint, tenint en compte tots els topans polítics que hi poden haver? Bé, el repte de la bancarització, és a dir, al final, obtenir una llicència bancària per l'Institut Català de Finances i, per tant... Eh deixar de ser una societat mercantil que es dedica a fer de banc i estar ben regulat com a banc i passar a estar ben regulat com a banc i, per tant, ben supervisat. Um, això és un objectiu que es persegueix de fa temps, eh, certament, no? Um, I, de fet, uh, en els últims anys a Europa hem vist com renaixien iniciatives de bancs públics bancs públics entesos no com els bancs com un banc comercial en què ens donin hipoteques, això no, però sí un banc, banc públic d'inversió, no? una banca que financia l'economia productiva. S'ha plantejat a Alemanya, s'ha plantejat a, a, Alemanya existeix, a, s'ha plantejat a França amb la creació d'un banc a nivell de la República, a nivell del Regne Unit també, i i per tant, eh les possibilitats dependran fonamentalment de que la normativa europea en aquest àmbit avanci ràpid, no? els requisits de l'Institut Català de Finances per obtenir llicència bancària era, mm, en primer lloc tenir uns comptes immaculats, això és fonamental perquè qualsevol taca, doncs, eh, seria l'excusa perfecta per no atorgar la llicència bancària a una bona governança en aquests moments sense l'Institut Català de Finances hi ha una majoria de consellers independents en la seva Junta de Govern. En la Junta de Govern de l'Institut Català de Finances eh, s'ha anat eh, disminuint el nombre d'operacions en què la Junta de Govern ha de donar el vistiplau perquè els càrrecs polítics no participin de la decisió sobre riscos concrets. Això correspon als tècnics i a la població hem d'evitar interferències polítiques per tant hi ha una bona governança en aquest sentit com acabar per tant les condicions per poder tenir una llicència bancària hi són fins a la Unió Bancària Europea el nombre del 2014 que va néixer el nombre del 2014 les llicències bancàries les atograva el Banc d'Espanya que demanava diversos requisits tenir l'equivalent a 18 milions d'euros de capital això és Institut Català de Finances ho garanteix perfectament tenir una bona governança i uns responsables que compleixin els criteris d'honorabilitat. Això ho complim perfectament, però no hi ha hagut aquest atorgament. Amb la Unió Bancària Europea, aquesta llicència bancària passa a atorgar-la l'autoritat bancària europea, que depèn del Banc Central Europeu el Banc Central Europeu per això no és capaç de monitoritzar 400 bancs, 500 bancs de la Mia de l'ICF en el conjunt de la, de la zona euro, sinó que bàsicament es recolza en els bancs centrals de cada estat que acaben sent com un agent del Banc Central Europeu. La millor manera de poder blindar això serà quan la normativa que en aquest moment s'està discutint d'una directiva sobre els promotional bancs, aquests bancs de promoció, aquests bancs públics d'inversió, estigui aprovada. I en aquests moments s'estan es, creuant esborranys. Per tant, això hauria de ser en els propers anys. Complim tots els requisits per poder-ho fer. Poden haver-hi alternatives d'estar acollits en algun tipus de supervisió del Banc Central Europeu o del Banc d'Espanya, fonamentalment, sense tenir la llicència bancària. Aleshores, és millor, creiem, fer-ho amb tots els ets i els uts, permeti-me l'expressió, no? I, per tant, aquest és, un, aquest és un dels objectius que perseguirem que no depenen necessari, no depenen malauradament de nosaltres. Sí, sobre Perdoneu, no tinc veu avui. Uh, sobre finances públiques, s'obsolera la nova. Uh, dues coses. Una, a nivell d'ingressos. El model de finançament ha uh, iniciat el retard, però en qualsevol cas, el 2009, si has durat 5 anys, s'ha acabat el 2013 uh -huh. i el 14 n'hem tingut un altre. Això no ha sigut així. Uh, Catalunya sempre havia portat l'iniciativa a l'hora de plantejar models de finançament. Com que la situació política en aquests moments és una altra, em pregunto i pregunto per tant a, a vostè si encara que per un cantó s'estigui treballant institucions d'estat, si en paral·lel també s'està col·laborant o fins i tot treballant amb algunes comunitats autònomes jo diria cada vegada més pròximes, no només políticament, sinó per les necessitats de finançament, si s'està treballant aquest tema perquè si sí, l'altre tema seria una mica allò com el cap de setmana, si fa bon temps farem una cosa, però si no fa bon temps potser en farem una altra, però no ens podem estar sense fer res amb els nens a casa. No? Per tant, la meva pregunta és, si no es fa l'altre, participarem en les iniciatives de cara a un nou model de finançament o bé s'ha pensat en l'alternativa de, penso que és Herrero de Minyon, d'una disposició addicional per Catalunya que per tant permetés un model foral, però en qualsevol cas es pogués treballar per aquí, i la segona cosa és sobre el tema de la despesa. Els ajuntaments de base estan confois que eh, ells han pogut estabilitzar la despesa els últims anys. Eh, és cert, però també ho tenen més fàcil. Jo penso que ho té més difícil són les comunitats autònomes i en particular a la Generalitat. I un tema principal d'aquesta despesa difícil d'entrar en cintura, si se'n permetrà l'expressió, és el tema de la, la despesa en sanitat una despesa que és un cavall desbocat i en una societat cada vegada més envellida encara més. Eh, ja sé que estem molt en polítiques de curt termini, però el nou govern de la Generalitat s'ha plantejat una mica com ha d'enfocar el tema de la despesa sanitària, donat el model injust, però també donat que la sanitat el que necessita és posar uns límits. Bé, són dues preguntes de, de nivell. Eh? En l'àmbit de, del model de finançament, amb el govern de la Generalitat el que no farà políticament és bescanviar els objectius d'un procés d'independència complex, difícil, que té la seva pròpia dinàmica i que requereix una majoria més sòlida a nivell intern i requereix més complicitats a nivell extern, però el que no farem és bescanviar aquest procés per una reforma del model de finançament. Aquest és el nostre punt de partida. Uh, dit això, si hi ha partit el jugarem i el partit en principi hauria d'estar convocat des de l'1 de gener del 2014 uh, i en aquest sentit uh, a diferència d'altres vegades la nostra impressió és que si, si Catalunya lidera aquesta batalla ara um, és segur que aquesta batalla no es guanya pel context polític que tenim i que a més es plantejaria acabaria validant algunes de les tesis que s'han mantingut eh, que és que al final eh, això que en diem el procés a Catalunya és una, en realitat és una amenaça per continuar millor dins del, del mateix pis. No és per canviar de pis, sinó per continuar millor dins del pis. No? I això no és, no és cert. Sí que és cert que, evidentment, si l'actitud del govern de l'Estat fos diferent, eh, probablement eh, algunes de les persones que donen suport a l'opció de la independència per descartament doncs, eh, acabarien repensant. Però en tot cas nosaltres no serem els que anirem a, a això. Però si, si hi ha partit ho jugarem i hi serem i ho intentarem fer amb aliats. En aquests moments eh, el treball és molt incipient però tenim eh, nous governs en territoris, comunitats de territoris amb els que compartim eh, llengua eh, i compartim cultura i compartim eh, tractament injust des del punt de vista del dèficit fiscal i compartim els nivells d'endeutament de, de les finances autonòmiques i compartim FLA, que és el País Valencià i les Illes Balears. I amb aquests eh, encara és molt incipient, però la voluntat és, és treballar conjuntament, probablement la bandera aquesta vegada no la podrà portar la Generalitat de Catalunya, però nosaltres estarem a darrere de qui porti la, la bandera en aquest sentit de, de millora del model de finançament. Allà on hi hagi eh, un euro més per les finances de la Generalitat, el Govern i el Departament de Vicepresidència, Economia Hissenda, i Hacienda hi anirem a defensar-los en l'àmbit de la despesa de salut. Certament és una despesa que l'únic que pot fer és incrementar, per tendència natural. Hi ha millors tractaments, que són cars, com a mínim en un inici, fins que no s'amortitza la, la inversió efectuada, el, augmenta l'esperança de vida, les possibilitats de, de cura augmenten, moltes de les malalties que eren mortals passen a ser cròniques i només s'han de fer mesures eh, més de, doncs de, amb, de, de controls sobre la salut i per tant això implica un augment de despesa eh, important. Em, el, la primera mesura en aquest àmbit que reclamem és que es s'actualitzi el finançament de la sanitat integrat en el model de finançament però que en el seu moment i, i vostè coneix, és dels que ho coneix molt bé doncs en el seu moment quan es va fer el traspàs de competències no es va valorar adequadament. L'any passat el Departament de Salut, aquest decalatge entre finalment la despesa meritada i la pressupostada de 1.000 milions. Aquest any amb les nostres previsions serà menor el decalatge perquè hi haurà un increment de despesa en el pressupost simplement aplicant el pla de xoc que tenim acordat amb la, eh, tant Junts pel Sí amb, amb la CUP. No? Clar, les mesures en l'àmbit de salut han de tenim un sistema de salut a Catalunya que funciona prou bé amb un mix públic pur amb tercer sector que des del nostre punt de vista ha de continuar així, però que encara es pot guanyar eficiència. I s'ha intentat en els darrers anys i en part s'ha doncs, aconseguit, però cal, cal continuar-ho on nosaltres creiem que seria una, seria una mala decisió seria de limitar l'accés universal a la salut. L'altre és mirar algunes noves prestacions que en el ple de pobresa del Parlament i els diputats doncs, ho recorden, es plantejaven, que ara estan exploses de la cartera de salut, incloure-les, és a dir, en aquests moments no ho podem assumir, això, perquè no ho podrem fer per tothom. No? Uh, però en l'àmbit de salut insistim que fonamentalment és una qüestió organitzativa de guanyar eficiències per a aquest àmbit i d'actualitzar els ingressos i altres coses de gestió que serien que la lògica portaria que es prengués que es fessin com el traspàs de la propietat dels terrenys dels hospitals de referència a Catalunya que encara estan en mans de l'Estat Sí, sí, sí. Hola, Francesc Granell, a mi m'agradaria saber si eh, les vostres previsions ara de discussió pressupostària encaixa, vull dir, algunes de les qüestions que planteja la CUP. La CUP ha dit que no està disposada a acceptar eh, moltes coses a l'hora de discutir el pressupost. No? Eh, com podreu anivellar eh, aquest pressupost o, o almenys complir amb els criteris que hem de complir perquè estem a Europa i en definitiva Europa té unes certes obligacions no? mentre siguem membres de, de la Unió Europea que això és una altra però si la CUP es posa de canto gràcies és una qüestió acordar un pressupost sempre és complex no? i en un context d'excepcionalitat política com l'actual encara més i m'atreviria a dir que amb la configuració de la majoria parlamentària és un repte important que estem treballant. Com l'encarem? Doncs des del punt de vista de la despesa. Des del punt de vista de la despesa, el compromís, i aquest és el nostre compromís, i és un compromís en el qual ens limitem en aquest compromís, és que l'augment de la despesa serà el que es va, en el seu moment es va oferir a les negociacions per conformar govern, que és la prevista en el pla de xoc en matèria de salut, en matèria d'ensenyament, en menor part, i en serveis socials, que era d'un augment de 270 milions d'euros. La pregunta és, si venim d'uns dèficits continuats, això com, com ho, com ho assumim. No? Doncs un, bàsicament tenim dos aspectes del pressupost que de partida ja en pròrroga, diríem ara, estan millorant. Un és la previsió d'ingressos. Aquest decalatge de dos anys que es va produint entre la realitat econòmica i l'efectiu ingrés en la Generalitat, aquestes liquidacions del model de finançament, més la, la previsió d'ingressos Eh, superiors que tindrem eh, aquest any derivats d'unes millors previsions de la recaptació, en total eh, eh, comporten eh, 1.968 milions d'euros més des del punt de vista d'ingressos. Si a més sumem uns, eh, entre les xifres eh, les anem ajustant setmana rere setmana, fent projeccions en base al que hem anat a, recaptant aquest any, però no, que són impostos propis i cedits totalment, per tant, bàsicament transmissions patrimonials, eh, successions i, i patrimoni, l'increment serà proper, de recaptació serà proper als 400 milions d'euros. Això ens permet en bona part eh, substituir uns ingressos extraordinaris, o una part d'aquests ingressos extraordinaris que s'havien previst en els darrers pressupostos i que estaven subjectes a negociació amb l'Estat. Per tant, aquí tindrem una manera d'alliberar uns quants recursos. No tant per poder dir que aquest any complirem el 0,3% de dèficit fixat, això és inassumible, crec que per cap comunitat autònoma, però per fer una reducció significativa del dèficit pressupostari. I un altre àmbit en el que realment hi ha un estalvi important és en els interessos, els interessos pressupostats. L'any, el pressupost de 2015, eren d'uns 1.700 milions, aquest any estem en uns interessos meritats i, per tant, els que s'inclouen en la proposta de pressupost de 800 milions. Estic parlant de xifres aproximades. Per tant, aquí hi ha un marge que podrem fer, primer lloc, per reconèixer moltes de les despeses que s'afloraven en l'execució del pressupost i que no es preveien en, quan el pressupost s'aprovava i després veiem unes liquidacions de pressupost que tenien diferències importants respecte al pressupost inicial aprovat i això és perquè eh, per les limitacions eh, polítiques i també per la conjuntura econòmica en la que ens hem trobat. Per tant, ens permetran eh, fer florar bona part d'aquestes eh, despeses algunes de les quals, com la llei de barris, per exemple, eh, o els eh una part dels eh, finançaments eh, estructurats són despeses one-off, és a dir que moltes d'elles un cop pagades no no retornen, o la part de retorn de la paga extra del 2012 dels treballadors públics que ens obliguen els pressupostos generals de l'Estat. Amb tots aquests elements sobre la taula, ens poden permetre assumir un menor dèficit que l'exercici 2015, significativament menor, eh, serà difícil complir l'objectiu del 0,3, serà molt complicat, eh, i alhora poder eh, incloure ja en el pressupost inicial algunes despeses que s'acaben reconeixent en la liquidació incloure aquest increment de 270 milions d'euros, que és l'acord amb la CUP. Altres aspectes que s'ha plantejat per part de la CUP en relació a la gestió del deute, doncs nosaltres no els contemplem. És a dir, tot el que puguem estalviar de servei del deute, tant per la part dels interessos, i per això reclamem que el FLA torni a estar al 0% del tipus d'interès, com ho va estar el, durant l'exercici 2015, i volem els finançaments estructurats en l'àmbit de, de les infraestructures, aquest sistema de combinació de concessions d'obra, manteniment i finançament que acaben sent un pes important, doncs això ho afrontarem intentant reduir al màxim la càrrega i aquest és el, el posicionament. Avui hi ha hagut una reunió de treball en grups parlamentaris sobre la qüestió del deute i creiem que la situació de l'endeutament s'ha d'incorporar en el debat polític perquè és un... t'acosta un principi de realitat en matèria pressupostària eh, clar. Gràcies. Perdoni, li faré canvi de terç, i ara hauríem de, de, de posar-me una altra mentalitat. El tema és canvi climàtic, energia, sobretot, i transport. Tinguem en compte que el transport, quan es fa per mètode ferroviari, gasta una tercera part, en promig, de quan es va per carretera. Dades. Barcelona l'àrea metropolitana de Barcelona de 4 milions transporta 591 milions de viatgers any per 591, 600. .000. Madrid, 4 milions, transporta 1.950 milions, tres vegades més. La raó és evident. Catalunya té una mala dotació d'infraestructures i expulsa gent de transport de viatgers cap al cotxe el qual uh -huh. suposa més gasto d'energia. Sap quan val? Aquesta és la pregunta que jo no. no la seva resposta. Sap quan costa l'excedent de petroli que gastem, només d'energia de, de, uh -huh. que gastem, de no tenir... No hi ha 591 milions, sinó el doble, 1.200, que seria els dos terços de Madrid. Estem parlant de 3.000 milions d'euros any com pensem resoldre aquest problema? Això és un... Eh, si entrem en altres coses, eh, com són temes climàtics, temes de contaminació, etc., el desastre és molt més gran. Precisament un dels eh, punts que he intentat tractar en la intervenció inicial ha estat la qüestió de les infraestructures i, i també n'he fet esment eh, al final, sí. encara al final, a l'últim punt, és el compromís de lluita contra el canvi climàtic. Per tant, eh, en la preocupació eh, coincidim. Mm, al final necessitem eh, millorar la dotació d'infraestructures, i és claríssim, i les de transport públic, fent una bon anàlisi de cost-benefici, perquè en aquests eh, moments nosaltres tenim algunes infraestructures en marxa que pel seu eh, volum i la, el seu primer la complexitat tècnica i ara pel seu cost doncs, es tarden en posar en marxa i això fa que els anàlisis de cost-benefici que es van fer en el seu moment doncs, no reflecteixen en la realitat. I estic parlant, per exemple, del cas de la línia 9, no? que fins que el tram central no es posi en funcionament, l'anàlisi de cost-benefici que es va fer en el seu moment en nombre de viatgers potencials, etc etc, creiem que no es veurà complert. No? Mm però és evident que cal una millora de les infraestructures de transport, sent conscients de quina és la nostra orografia, diferent de la de Madrid, en l'àmbit de l'àrea metropolitana, que ho dificulta, ho dificulta una mica més, eh, certament, però aquest és un, element, eh, és un element important, no només pel cost eh, econòmic que suposa, sinó també pel cost ambiental, és a dir, els nivells de contaminació de l'àrea metropolitana de Barcelona sobretot es deuen amb, bueno, hi ha diferents elements, una part al port cremar eh, petroli per part dels vaixells i en l'altra en el transport eh, en, vehicle, amb vehicle privat no? hi ha algunes, més enllà de la dotació d'infraestructures i d'un debat que hem de fer sobre com es financen totes les infraestructures de transport en aquest país, tant les de transport per carretera, parlo d'autopistes en peatge, acaben algunes concessions en els propers anys i es pot optar per continuar-les i seguir ampliant autopistes o per optar per uns peatges reguladors del trànsit o, o directament alliberar els peatges. Per tant, aquí hi ha alguns elements que hauríem de tenir en compte i que ens podrien ajudar en aquest sentit. Com també pel que són les infraestructures de transport públic, especialment l'àmbit ferroviari no? que crec que és una necessitat, eh, sobretot en l'àrea metropolitana a l'àrea metropolitana de Barcelona i d'exemples en podem posar molts. Jo que sóc de Pinar de Mar o Maresme, que una part passa per la primera línia de tren que es va fer a la península, però el temps de viatge eh, en els darrers 40 anys no ha fet res més que augmentar. Per tant, això desincentiva l'ús del transport públic i clarament incentiva l'ús del cotxe, de cotxe privat. I després hi ha hagut un punt que he volgut remarcar, que era el de l'economia col·laborativa. I aquí hi ha algunes experiències de, de compartir cotxe que es fan amb altres eh, països, o tot el centre nord d'Europa, que s'estan començant a implantar aquí. I ho fa la gent, ho fa la societat, autoorganitzant-se. I això podria donar sortida en eh, algunes de les mesures que s'han anat fent des de la Generalitat, no només aquest govern ni l'anterior, sinó també els governs anteriors, els governs d'esquerres en el seu moment ho van fer, i després també doncs, el primer govern del president Massa també doncs, va continuar en aquesta línia, que és la, en l'àmbit ambiental els descomptes, per, eh, sobretot en l'àmbit dels peatges, eh, per, eh, en funció del nombre de, via, de, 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 viatgers que hi hagi en cada cotxe. No? Per tant, són és una mica un conjunt i després un dels elements que acabarà venint-nos és que tot l'àmbit de l'automoció es transformarà molt, no només per l'entrada del vehicle elèctric, sinó quin futur tindrem del dièsel. A París es planteja prohibir l'accés, una la prohibició progressiva, no? d'implantació progressiva dels vehicles de dièsel als centres de les ciutats, i això s'acabarà quan es faci allà, aquí també s'acabarà produint. La llei del canvi climàtic que tenim en tramitació al Parlament va en aquest sentit, de fer una penalització fiscal, podríem dir, en els vehicles de més anys i que contaminen més, i és aquest conjunt de polítiques que hauríem de portar a terme, però serà una qüestió central, ja ho és ara, però serà una qüestió central i els compromisos a nivell internacional que nosaltres, si som un estat, i si no ho som igualment, però si som un estat, voldrem assumir, clarament en l'àmbit del canvi climàtic els volem assumir plenament. Com diuen els de la ràdio, alguna pregunta més? Algun comentari? Doncs, per part meva, eh, abans que el president de l'IEC doni per acabat l'acte, vull agrair-li al senyor Pere Aragonès la seva intervenció, la preparació d'aquesta presentació i, sobretot, animar-lo a que segueixi treballant pel bé de l'economia catalana, que és el bé dels catalans i de les catalanes. Moltes gràcies per això i dono la paraula al senyor Joan Domènec Ros. Gràcies. Ha estat un plaer, eh, almenys per mi, que sóc llec en aquests aspectes de l'economia, però que la pateixo, naturalment, com tots vostès, eh, veure aquesta presentació. I jo crec que ha sigut la millor manera, primer, els a tots que té el país, eh, aquestes xifres realment la conforten, i per una altra, la cotilla que eh, l'Estat ens posa l'Estat i la crisi general econòmica, que no és només culpa de l'Estat, sinó que va més enllà. M'agrada també veure que una cosa que des del punt de vista de la llengua i la cultura, ja fa temps que aquesta casa practiquem, des del punt de vista de l'economia, doncs també ha obligat, no és ara que comenci, però els canvis de govern de les Illes Balears i del País Valencià segurament ajudarà aquest front comú, aquesta lluita per aconseguir una situació millor. I l'última cosa, no pas per desanimar ni molt menys, però com que s'ha fet referència al canvi climàtic, un dels punts que el secretari ha comentat és aquesta vocació que té Barcelona de convertir-se en un hub climàtic mediterrani, tant per rebre doncs, tot el que ens envien els països bàsicament eh, asiàtics, com per distribuir-ho per, per tota Europa i també naturalment per, eh, amb el contacte amb, amb, els, amb Àfrica. No? Eh, bé, aquests dies eh, ha sortit una notícia que ja fa anys que la sentim, però com l'augment la, de temperatures de cada any, cada vegada més, no? el degel de gel de l'Àrtic és molt notable. De manera que aquesta inversió enorme que s'ha fet i les queixes que fem perquè l'Estat encara no ens connecta bé eh, tota la zona, tota l'asal de la zona de les logístiques del port amb, amb l'autopista, amb el tren, etc. i que és cert que, que la situació és, és dolenta, doncs potser eh, finalment, al cap d'uns anys, eh, com que el tema era sobre reptes de futur, eh, aquest futur potser és un, un pèl més llunyà, però és evident que la ruta de l'Àrtic, que ara comença a obrir-se, que només és factible durant 3-4 mesos l'estiu, d'aquí poc temps, si segueix la tendència, serà la més curta i la més barata. És a dir, que el nostre hub de, de connexió de tota la producció industrial asiàtica cap a Europa potser estarà substituït per qualsevol hub d'Escandinàvia, de, d'Alemanya, d'Anglaterra, on arribarà molt abans i a molt més bon preu que no pas aquí. Per tant, eh, clar, aquest, aquest futur, quan és un futur molt llunyà, les coses eh, potser hem, hem de viure el dia a dia i el demà i el demà passat però si les coses segueixen així eh, segurament haurem de canviar el xip i pensar en un altre sistema de distribució i i pensar si les inversions que estem fent nosaltres els xinesos i, i tothom eh valdran la pena d'aquí 10 anys, eh, no no pas més enllà. Re, això és és només un incis, però no he demanat la paraula abans, però aprofito per dir-ho ara. Ha estat un plaer eh doncs, sentir aquesta presentació i jo m'atreveixo eh a dir que d'aquí un any doncs podria la la societat emplaçar el senyor Pere Aragonès perquè ens expliqués com eh, aquestes previsions, si, si en aquest període d'un any, eh, no, no dic més enllà, si la cosa millora, si, eh, si millora progressivament o, o hi ha algun canvi. Moltes gràcies i moltes gràcies a vostès per estar aquí.